El butlletí oficial de l'Estat ja ha publicat el nomenament de Pedro Sánchez Pérez Castejón com a president del Govern d'Espanya. El text destaca que ha estat com a conseqüència de l'adopció per part del Congrés dels Diputats de la moció de censura. Ho hem vist en començar, Pedro Sánchez ja és oficialment el nou president del Govern espanyol. Tornem en directe al Palau de la Zarzuela. Irene Sala, com ha anat aquest acte? Bon dia, un emocionat Pedro Sánchez avui ha promès el càrrec de president del govern aquí al Palau de la Zarzuela davant un exemplar de la Constitució. Per primera vegada en la història ho ha fet sense signes religiosos. No hi ha hagut Bíblia ni tampoc crucifix, una opció que va donar el rei Felip VI quan va arribar al tro. Com dèiem, ha estat un acte breu, un acte en què Sánchez ha promès complir les obligacions de president i ho ha fet davant el rei i davant l'atenta mirada del seu antecessor, Mariano Rajoy. També fins aquí hi ha assistit una àmplia delegació dels poders de l'Estat. No hi ha faltat la presidenta del Congrés, el president del Senat i també hi havia el president del Tribunal Constitucional i del Tribunal Suprem. En acabar aquest acte, Mariano Rajoy ha volgut felicitar Pedro Sánchez. El nou cap de l'executiu, en acabar després d'aquí, després de Zarzuela, s'ha dirigit cap a la Moncloa per visitar les instal·lacions del que a partir de ja serà el seu nou lloc de feina i també la seva nova residència. En un acte molt puntual i ràpid, de tan sols uns minuts, Pedro Sánchez ha promès el càrrec de president del govern davant el rei Felip VI, un exemplar de la Constitució i per primera vegada a la democràcia sense crucifix ni Bíblia. El també secretari general del PSOE ha pronunciat la fórmula de promesa posant la seva mà damunt una carta magna oberta per l'article 62 que estableix les funcions del rei en relació amb el govern. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de presidente del gobierno con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministros. A la presa de possessió del càrrec hi han assistit també el ja expresident i part del seu executiu. Avui el BOE en publicava el cessament en el càrrec de Mariano Rajoy. També s'hi ha publicat el cessament dels seus ministres, tot i que continuaran en funcions fins que el nou equip elegit per Pedro Sánchez prengui possessió de les seves carteres. La trajectòria política de Pedro Sánchez Castejón, madrileny de 46 anys, ha estat un camí de supervivència. La seva obstinació, ambició i habilitat durant 25 anys l'han col·locat finalment al capdavant del govern d'Espanya. Llicenciat en empresarials i professor universitari, s'afilia al PSOE el 1993, coincidint amb la victòria de Felipe González. Els seus començaments en la política es troben a l'Ajuntament de la Comunitat de Madrid l'any 2003, amb Trinidad Jiménez a la batllia. Mentrestant, amb Zapatero a la secretaria general del PSOE, Sánchez forma part d'una plantilla socialista cridada a liderar el partit en el futur. Una plantilla capitanejada pel seu pare polític, José Blanco. Diputat entre 2009 i 2011, gràcies a la renúncia de Pedro Solbes, torna a la cambra baixa 2013, també per una renúncia, la de Cristina Narbona. En plena caiguda del PSOE de Rubalcaba, la derrota a les europees i la convocatòria del Congrés Extraordinari de 2014 dona l'oportunitat a Sánchez, que aconsegueix la secretaria general amb el suport de Susana Díaz i Zapatero. Candidat a la presidència del govern en dues ocasions, Sánchez no aconseguia arribar cap vegada a la Moncloa. Obté a 2016 el pitjor resultat electoral de la seva història, 84 diputats. Pedro Sánchez s'enfronta a una gran oposició interna i dimiteix com a secretari general que recupera contra tot pronòstic a les primàries socialistes. El maig de 2017 fa renéixer Sánchez, on la parella de partit apostava per Susana Díaz. Ara arriba a la presidència del govern sense ser diputat, fet inèdit. També inusual és que pertany a un partit que no presideix el Congrés i el Senat s'enfronta a una majoria absoluta del PP, ara principal partit de l'oposició. I així com se succeeixen els esdeveniments, s'espera que el nomenament dels nous ministres sigui en breu, ja els pròxims dies. Tot apunta que el secretari d'Organització del Partit Socialista, José Luis Ábalos, i també la secretària d'Igualtat, Carmen Calvo, tots dos persones molt pròximes de gran confiança de Pedro Sánchez, ocupin càrrecs d'alta responsabilitat. Els socialistes ja han dit que aquest serà un govern petit, un govern monocolor, han descartat que hi pugui haver gent de Podem ocupant algun ministeri i també el que ja s'ha dit és que el nou Consell de Ministres d'aquest divendres podria ser ja amb el nou gabinet.